Concert Studio neix a l'any 95, una miqueta a l'ombra del tenor Josep Carreras. Es dediquem bàsicament a fer festivals de música. Hem creat el Festival del Mil·lenni, o vam crear en el seu moment el Festival Jardins de Cap Roig, i en aquest moment, ja fa 8 anys, fem el Festival Jardins de Pedralbes, que en aquesta edició es diu Fes Pedralbes. Fes Pedralbes per les circumstàncies que tots coneixem que canvien aquest any. Festival d'èxit, considerat el millor festival d'Espanya d'enguany, un dels 3 millors festivals d'Europa també d'aquest any, motiu d'orgull per barcelonins. Nosaltres ens sentim especialment orgullosos de que aquest jardí poc popular pels barcelonins s'ha convertit en un lloc important per Barcelona i per la ciutat.